Jo no he tingut temps a la meva vida per pensar, per desenvolupar idees. Sempre tinc interrupcions, com ara que em pregunten si vull el cafè sol o amb llet. Tot i que a vegades hi ha coses que em fan pensar, com per exemple amb les abduccions que fan els extraterrestres. Jo tinc la teoria que quan cerquen un fontaner o un electricista per llurs naus, aleshores s'abdueixen algú. A part, ara tinc un mal de cap. No tinc temps de veure totes les sèries de televisió que m'agraden. No em dóna temps, no em dóna. Així que estic jo per desenvolupar idees, amb efímera i fugissera que és la vida. Igual al gener que ve la palmo i em perdo el Festival d'Eurovisió.